després de les declaracions de José Tirado, que jo estic totalment d'acord amb les declaracions que va fer i la puntuació que va donar, possiblement la meva sigui molt prescuda també, però a la declaració no va faltar respecte a ningú i va dir el que havia de dir i va actuar com ha d'actuar un vertader responsable deportiu, no? Això és esport, però és rendiment també, és a dir, és esport d'alta competició, el que està per damunt tot és el rendiment. Avui ha pres la paraula el màxim mandatari del Palma Futsal, Miquel Jaume. El president li va estranyar la reacció de la plantilla. Que el dia que van tenir la reunió no van tenir aquesta reacció, jo els vaig dir la cara, paraules inclús més dures que se'ls han tirat, que no ho van ser. Miquel Jaume ha aprofitat l'ocasió per recordar a Carlos Barrón la funció que ha de fer el capità. Referent en Carlos, que és un gran porter internacional, una persona extraordinària que l'han renovat dues vegades i que estem contentíssims amb ell i que a més és capità, el primer capità de la plantilla, jo també en clar que en Carlos ja ha de fer millorar el seu rendiment, que ell sap que ho pot millorar. I després com a capità, pues ha de procurar que tots els jugadors vagin en la mateixa direcció. També ha tingut paraules per Paradinski. Crec que en Felipe, crec que les seves declaracions, o bé no ha entès el missatge, que pot ser, o bé l'ha interpretat de la seva manera. En Felipe no se qüestiona el seu rendiment durant els 5 anys que ha estat aquí, se qüestiona el rendiment del darrer any. I un jugador que l'any passat va fer 30 gols, la temporada passada, i que en guanyen d'un, jo crec que és qüestionable. El dirigent mallorquí també ha enviat un missatge a l'Associació de Jugadors de Futbol Sala que va condemnar les paraules de Tirado. Hi ha hagut comentaris a través de les xarxes socials i tot això, de gent que ni coneix les declaracions, tot el seu context, i que a més d'una forma totalment partidista fa valoracions quan el que han de fer no fitxar-se a la casa d'una altra. Sobre qui no en té cap dubte és sobre el director esportiu. Jo crec que està considerat un dels millors, però no del millor director esportiu d'Espanya. Dissabte, els jugadors de Badillo tenen una gran oportunitat per parlar sobre la pista. Jo crec que l'equip sortirà a tope, crec que faran un bon partit. La resposta, dissabte a les 12 per IB3.